Vols comprar-te un vehicle usat i no saps el que has de fer? En primer lloc, el més recomanable és obtenir un informe de trànsit. Si vas a una gestoria administrativa, en breus instants tindràs aquest informe. En el mateix podràs comprovar que la titularitat del vehicle correspon amb qui realment està venent el vehicle. També podràs comprovar que el vehicle aquest no té càrregues o gravàmens, ni té limitacions de disposició. També al mateix temps podràs veure el número de transferències que s'han fet sobre el mateix vehicle i inclús podràs determinar els quilòmetres que consten a les estacions d'ITV que té aquest vehicle. La documentació que necessitem per a la realització de la transferència és el permís de circulació i la fitxa tècnica original del vehicle. Llavors també necessitarem la identificació de les persones que intervenen, venedor, comprador, que s'identifiquin amb els seus documents d'identitat. I, per últim, el més important de tot és el contracte de compra-venda o factura, que és el que vincula les dues parts. En la transmissió d'un vehicle, els impostos que cal tenir pagats són dos. Un, l'impost municipal de circulació, que aquest és de compte i càrrec del venedor i ha d'estar pagat el de l'exercici anterior amb el que es fa la transferència. I per part del comprador ha de liquidar l'impost de transmissions patrimonials, que en el nostre cas i a Catalunya és del 5% del seu valor fiscal. Per finalitzar, hem d'anar a tramitar la transferència. Si vas a una gestoria administrativa, et tramitaran la transferència d'una forma ràpida, eficaç i segura, en qüestió de minuts, ja que ho fan telemàticament, i obtindràs un permís de circulació de la Direcció General de Trànsit per circular tranquil·lament, podent comprovar que la titularitat ja consta anotada al teu favor.